No sé si aquest gosset ha vist passi el que passi, germà. Sí, sabes que estaba mirando yo aquí esta película de Passi el que passi. Es que no sé ben bé de què va, perquè diu que és una parella que li costa tenir sexe, que a mi no m'ha passat mai, saps? I per això me costa entendre de què va la pel·lícula. Tu saps de qui és aquesta pel·lícula? No diu res. Tu creus que als gossos li costa també tenir sexe? Jo crec que els gossos són més irracionals que nosaltres, no? Au, vés a jugar, Rai. No? Vols dir que els gossos deixen anar més el seu instint, diria, no? Eduard, tu i jo que cada setmana convoquem els valents a sentir aventures a través del nostre podcast, crec que hem de dir-li a tothom que vagi al cinema quan s'estreni aquesta pel·lícula, perquè ostres, és una producció catalana, independent, una gran aventura d'en Robert Bellsolà i la seva colla. Amb qui ha empatat en Robert Bellsolà? Passi el que passi, és una comèdia catalana a la italiana, rodada a la Toscana de Girona. De Girona, exacte. És que no podeu deixar de veure Passi el que passi. Jo només amb la perspectiva mínima que hi hagi alguna escena de sexe hi seré, al cinema hi seré. Ens veiem allà. Passi el que passi.